Dins el liberalisme, a primers del segle XIX, es va produir una divisió entre un corrent més conservador i constitucional i un altre més revolucionari i democràtic. En el context de l'Europa de la restauració de l'antic règim i la monarquia absoluta, en el marc del Congrés de Viena 1814-1815, celebrat després de la derrota de Napoleó Bonaparte, el liberalisme va passar a la clandestinitat i va adoptar la tàctica insurreccional per tombar la reacció conservadora i absolutista. Les societats secretes i els clubs liberals clandestins passaren a conspirar contra l'absolutisme. A la primera meitat del segle XIX es van produir tres onades revolucionàries: les revolucions de 1820, de 1830 i de 1848. L'absolutisme va resistir l'envestida del liberalisme en les revolucions de 1820, aixafades pels exèrcits de la Santa Aliança entre el tron i l'altar, pacte diplomàtic de les grans monarquies absolutes, Rússia, Prússia i Àustria, contra el perill revolucionari liberal. Però en les revolucions de 1830, tant a França com a Bèlgica com a Espanya,